feia, veureu que fan com unes lameles, tenen forma lamelar, doncs allò s'ha anat formant per creixement. S'ha anat formant a partir d'un individu més petit i s'ha anat formant per creixement. Llavors vivien agrupats en grans colònies, que és el que veieu aquí. Formaven unes colònies immenses i no es movien d'allà on vivien, in situ. Vull dir, molts d'ells inclús tenien unes formes una mica rares perquè es havien de fer puesto uns entremig dels altres. I vivien doncs tots com amb un escull, el que es diu un arrecife en castellà. Formaven arrecifes, verdaders esculls, i van viure exclusivament durant el Cretaci. N'hi havia diverses espècies, moltes d'elles espècies que van viure en uns pisos geològics determinats al Cretaci, de tal manera que són uns indicadors estratigràfics molt precisos. D'individus d'aquests, aquesta espècie es va extingir al Cretaci, també com els dinosauris. Vull dir, no n'hi ha avui dia ja. Els seus germans són les ostres, mireu, els ostreits són els que s'hi assemblen més. El que passa que els ostreits tenen una xarnera, una articulació de les dues valves molt evident. En canvi, aquests no. Tenien dues valves, però una tipus tapadora i l'altra forma de paperina cap avall. De manera que quedaven encordats al fons marí per la seva diguem, part punxenta, diguem, de la paperina que feien. El que veiem aquí... El que veieu aquí, els veieu gairebé amb secció transversal. Per què? Quina secció d'aquí? Mira, aquesta, vaita-la, per aquí, tallat per aquí sobre. O sigui que era la part de sobre. Sí, vaita. O sigui, veus, jo ara te'n dibuixo una amb 3 dimensions. Era la part d'aquesta. I llavors aquí t'hi dibuixo la tapadora posada, aquí dintre, la tapadora posada. Llavors, el que ara nosaltres veiem aquí, doncs els veiem, alguns els veiem tallats amb sentit longitudinal, veieu com aquests aquí dalt, veieu que forma la paperina, i alguns d'ells els veiem amb sentit transversal, tallats, com aquell que talla un plàtano. Sí. Enteneu? És aquesta secció. Exactament, com aquell que talla un plàtano. I esclar, quan els talles per la secció transversal i sobretot a la part més terminal, inclús es veuen els lòbuls de les dents. Fixeu-vos, aquí n'hi ha algun. Mireu, aquí n'hi ha algun que es veuen els lòbuls perfectament. Veieu? Aquí. La majoria, aquest també és preciós, aquest. Aquest d'aquí? Aquest està en sentit Aquest d'aquí són 3 dents que baixen? Exactament, són les dents que baixen. O les cavitats obertes de calcita que ocupaven les dents. Això mateix. Llavors, n'hi ha algun que se li veu la tapa superior. La tapa superior solia estar ornamentada d'unes petites depressions, molt menudes, com uns piquets. Vull dir que costa una mica, de vegades se'n troba algun de sencer, hi ha jaciments que en trobes de separats, els trobes sencers. O sigui, t'emportes el cucurutxo, per dir-ho d'alguna manera. I, per cert, per aquí baix, al talús de la carretera, se'n pot trobar de suelta. Perquè, evidentment, quan van començar d'arreglar la carretera, doncs tot això és un desmunt de carretera. Aquest alfonament el veieu perquè aquí ho han desmantelat, això, per la carretera. Mira, aquí se n'han després, queden les concavitats. Doncs llavors molts els van abocar cap aquí baix. I els depredadors també se'ls van emportar cap a casa. Quina profunditat teniu una ostra?